Bon dia i benvinguts al recull de les notícies més destacades del Diari de Tarragona d'aquest dilluns. Avui en portada advertim que hi ha 65 municipis de la província de Tarragona que estan amenaçats amb aigua contaminada amb nitrat. Tot i així, l'Agència Catalana de l'Aigua descarta que hi hagi algun risc i assegura que els controls que s'estan duent a terme són totalment rigorosos. Al diari expliquem els perills que suposa nutrir-se amb aquest tipus d'aigua i parlem amb experts que n'amplien la informació. Per seccions a Tarragona recollim les declaracions de l'abat de Montserrat Josep Maria Soler, que ha recolzat les paraules de l'arquebisbe de Tarragona quan va anunciar que l'Església ha de demanar perdó. En aquest sentit, Soler ha afirmat que l'Església ha de continuar reflexionant sobre el seu compromís amb el franquisme. I també a Tarragona informem que després de dues dècades tancada al públic, la Casa Bofarull dels Pallaresos torna a ser visitable. Aquesta casa pairal de 1.500 metres quadrats ha estat reformada per l'arquitecte Jujol i estava tancada des de 1994. No deixem encara les reformes perquè l'església de Sant Joan de Reus tornarà a obrir després d'estar tancada durant 5 mesos per obres. Durant la inauguració dijous es recordarà els 9 màrtirs reusencs que es van beatificar la setmana passada a Tarragona. Pel que fa a Costa, anunciem que després de 3 anys d'espera, les noves senyalitzacions dels càmpings de Mont-roig estaran finalitzades el 2014. Aquests nous indicatius pretenen impulsar la marca del municipi com a destinació turística. Marxem ara cap a les Terres de l'Ebre, on la Sénia ha aconseguit l'objectiu que es proposava per aquest cap de setmana, mostrar el seu potencial econòmic en el sector de la fusta. El municipi va aprofitar les noves festes del moble i de la música per donar a si mateix un salt qualitatiu. Fem ara un apunt a panorama, perquè el Partit Popular vol dur a terme una campanya a tota Espanya per donar a conèixer el dret a saber contra la secessió. Amb aquesta campanya, els populars volen desmuntar fal·làcies que creuen que s'estan extenent sobre el tracte de l'Estat a Catalunya. I finalment, esports, celebrem les dues victòries dels nostres equips locals. En primer lloc, el Nàstic es va imposar per 2-1 contra el València en Mestalla gràcies a gols de l'Eix Coc i Lago. Gràcies a aquesta victòria, els granes s'acosten a la zona del play-off. I per la seva banda, el Club Futbol Reus va aconseguir també el seu objectiu, sumar el segon triomf a casa. Ho va fer contra l'Olímpic de Xàtiva, a qui va guanyar per 3-1. Amb aquesta, els roig i negres sumen 5 jornades sense perdre. I no deixem els nostres equips locals, perquè el Reus Deportiu d'hoquei va superar per la mínima el Blanes. Els de Domínguez es van endur el primer partit al Palau d'Esports amb un resultat de 4-3. I fins aquí el butlletí de titulars d'avui. Ja saben que trobaran totes aquestes i altres informacions ampliades a les edicions impresa i digital del Diari de Tarragona. Fins demà i que acabin de passar un bon dia.